A Formentera trobam una de les restes megalítiques més importants i antigues de les Illes Balears. Poca broma. Una tomba col·lectiva de més de 4.000 anys d'història. I que, a més, és preciosa. Durant molt de temps hem pensat que Formentera va estar pràcticament buida tota la seva història, però en els anys 70 van trobar aquestes restes i la cosa va canviar radicalment. Formentera ha tingut una història molt interessant. Fa 4.000 anys ja estava poblada per persones que feien rituals funeraris molt complexes. Van invertir molt de temps en construir aquella cosa, així que era una població estable. Però després, es veure que amb els atacs pirates constants que hi havia a les Balears, Formentera pràcticament se va quedar buida. I ja en els anys 70 van venir els hippies i avui està plena d'italians. Quina cosa sa vida, eh? Lo que sí és interessant també és que és un dels llocs millors d'Espanya per veure les estrelles. La seva contaminació lumínica és pràcticament nul·la. Així que poden dir que els formenterencs i formenterenques d'avui veuen les mateixes estrelles que els de fa 4.000 anys. Heu vist aquest conjunt megalític? Sabíeu que Formentera té 4.000 anys d'història, si no més? Després vos durem més cosetes d'aquesta pitiusa petita. Vos llegesc a una forta ferrada.